Hola, benvinguts. Avui veurem com fer un gràfic de barres amb error amb Sigmaplot. En primer lloc, presentar-vos les dades. Per exemple, anem a fer un gràfic de barres amb error per poder representar l'evolució de la viabilitat de les llavors en diferents temps, en un experiment, que és el que us presentava en l'anterior vídeo d'introducció. Aquí tenim diferents temps, aquí em falten les unitats, en hores, diferents hores i la viabilitat de les llavors en percentatge i l'error estàndard. Recordeu que per calcular aquestes mitjanes i errors estàndard teniu un vídeo que us deixo per aquí on us explica com calcular ràpidament mitjanes i error estàndard amb l'Excel, d'acord? Un cop tenim aquesta taula, la copiem i ens n'anem cap a Sigmaplot, on copiem directament les dades en aquest full de dades que ja hem après a obrir. En aquell full de dades estem dins de la secció 1 d'aquest arxiu JNB de Sigmaplot, hem copiat directament les dades i jo us recomano, per exemple, que escrivim aquí sobre de les columnes les diferents variables. Vaig a copiar això que posa aquí. Un cop copiat, podem eliminar aquesta columna, funciona bastant com un Excel, eliminem simplement aquesta fila i ja tenim les nostres dades netes. Anem guardant, fixeu-vos que surt l'asterisc, que en el moment que guardem ja no apareix, i ja tenim les nostres dades introduïdes. A partir d'aquí anem a crear gràfic. Tal com vam veure al vídeo introductori, la manera de crear un gràfic és molt senzilla. Simplement, graph, create graph, i aquí seleccionem el tipus de gràfic que volem. Hi ha molts tipus diferents de gràfics. En aquest cas ens interessa aprendre com fer gràfics de barres amb barres d'error. Podem escollir tant fer-lo vertical com horitzontal, el que preferim pels objectius de visualització que tinguem. Seleccionem, per exemple, un gràfic de barres vertical, li donem a següent i tenim diverses opcions. Fixeu-vos que aquí sempre ens indica més o menys com quedarà i per tant ens podem fer una idea de si és el que volem o no. Simple bar, grouped bar, hi ha diverses opcions. En aquest cas ens interessa fer un gràfic de barres simple amb barres d'error, per tant, aquest cas. Fixeu-vos que també hi haurà altres opcions que us poden interessar segons l'objectiu que tingueu. Seguim endavant. Aquí ens demana com estan posades les teves dades. Hi ha diverses opcions. Jo us recomano escollir aquesta, Worksheet Columns, que és que heu ficat les dades en columnes i aquí fins i tot us explica una mica com han d'estar posades les dades. Jo ja les he posat com perquè em serveixin per aquest tipus de gràfic. Li donem a següent i escollim si és que tenim parelles de X i Y o simplement una Y. En el nostre cas tenim X i Y perquè tenim a les X que voldrem a les diferents unitats de temps i a les Y que voldrem veure la viabilitat de les llavors. Escollim, per tant, X i pair. Tirem endavant i ara ens diu selecciona el que sigui les teves X. En el nostre cas, mira, coincideix que és time, que aquí ens posa un exemple, i tal com ens indica, fem clic a la columna time. I automàticament ens surt aquí que seleccionem les barres de la variable que volem plotejar. Seleccionem set viability, que és la variable que volem, i la columna d'errors estàndard. Fem clic i ja finalment li donem a finalitzar. Automàticament ens crea aquesta nova pàgina de gràfics on ens ha aparegut aquest gràfic. Farem una mica de zoom per veure-ho millor, fins i tot una miqueta més. I aquí ens surt aquest gràfic. Aquest gràfic està molt cru, per exemple, no ens apareixen unitats, la llegenda ens apareix per aquí, pot ser que no ens interessi el que posa, ens apareix un títol provisional, etc. Podem fer diverses modificacions. Per fer-les, les podem fer o, per exemple, en el cas dels eixos, directament fent clic i escrivint el que vulguem, o bé fent doble clic al gràfic on ens surten tot un conjunt d'opcions de visualització, tant pel que fa als plots, a les diferents sèries de dades, als eixos i pel que fa al conjunt del gràfic. Està bé que feu una revisió general de totes les opcions que ens dona, perquè n'hi ha moltíssimes, en aquestes diferents pestanyes. Una mica en general, per exemple, jo per fer aquest gràfic una mica més xulo li faria alguns canvis. En primer lloc, els gràfics científics no solen tenir títol perquè al final la llegenda al peu de figura ja ens ho indica, per tant, habitualment l'eliminarem. Aquí, sobretot, és molt important posar les unitats i de quina variable es tracta. En aquest cas, viabilitat de les llavors, viability, i es troba en percentatge. Si necessitéssim escriure alguna lletra grega, per exemple, treballéssim amb l'antioxidant alfa-tocoferol, tenim les opcions aquí dalt per ficar caràcters grecs. Per exemple, si ara amb això clicat jo escric una A, em surt una alfa.
i, per exemple, així podríem escriure Tocoferol. Val? A més, si tinguéssiu unitats que, per exemple, fossin metres quadrats, o jo què sé, sí, grams de dry weight per metre quadrat o per centímetre quadrat, tinguéssiu unes unitats d'aquest tipus, si tinguéssiu unes unitats d'aquest tipus, aquest quadrat el podeu posar exponencial, que quedarà molt millor, i fins i tot moltes vegades ens interessarà més ficar-ho en aquest format d'unitats, a la menys 2. Haurem de ficar-ho als 2 elevats. Bé, ara anem al tipus de gràfic que ens interessa, que és seed viability, percentatge. A l'eix de les X hem dit que tenim els diferents temps, en hores, posem les unitats. La llegenda sol quedar millor dins del gràfic i en aquest cas ens proposa tenir-la com ficada dins d'una caixa, però no m'agrada gaire, penso que afegeix tinta que no és d'utilitat. Per tant, aquí a la pestanya Graph li deselecciono que estigui tancada dins d'una caixa. Al moment que fem aplicar ja ens desapareix aquesta caixa. A més, aquesta llegenda no és gaire informativa perquè realment el fet que això aquest color és la viabilitat de les llavors ja ho veiem a l'eix. Per tant, en aquest cas, desactivem que ens mostri la llegenda. Altres coses que jo modificaria també. Per exemple, podem canviar el màxim dels eixos, tot i que en aquest cas ja ens sembla bé que arribi fins a 100 perquè és un percentatge, però si ho volguéssim canviar, aquí a la segona pestanya d'Access tenim una opció que és Scaling i li podem demanar, per exemple, que en comptes de 0 a 100, que ho ha posat ja automàticament, dir-li, per exemple, que vagi fins a 90. Pel motiu que sigui, ens interessa que l'eix arribi fins aquí. No és recomanable perquè llavors tenim aquí dalt que no ens posa cap valor i això dificulta una mica la comprensió i lectura dels nombres. Per tant, és molt millor que acabem amb un número més aviat puntual que expliqui el màxim del gràfic. En aquest cas, 100 ja ens anava bé perquè és un percentatge i així ho veiem tot. Altres coses també. Podem canviar el color. El color, per exemple, es canviaria aquí a plots, fills i el color que vulgueu. Hi ha relativament poques opcions, perquè ens apareixen aquestes per defecte, fins i tot diversos colors, sèries de colors que ens proposa. Així a priori potser deixaríem aquell que hem posat abans, un dark green mateix. Tot i que podeu modificar, podeu posar més colors aquí a Custom i selecció d'algun color que vulgueu. Per exemple, em quedaré amb aquest. També podeu canviar, evidentment, el gruix, podeu canviar el color de les ratlles, el que vulgueu. Hi ha moltes opcions dels diferents paràmetres de color. A mi m'agradava més el gruix que tenia abans i em semblava bé. D'acord? En cas que volguéssiu altres opcions de visualització, per exemple, que aquest eix en comptes de sortir aquí a l'esquerra ens surti a la dreta, això ho podríem fer aquí a Access, demanar-li que ens mostri aquí Show Access Title a la dreta, per exemple. I ara ens sortiria també aquí. A més, ens faltarien els tics que ho indicaríem aquí a tics, li diríem posa'ns-ho també a la dreta i podem escollir si per fora, per dintre o ambdós, el que preferiu, d'acord? A mi la veritat és que m'agrada més que en principi estigui a l'esquerra, no sé que tinguem algun motiu concret perquè sigui així. De moment, seleccionant aquí puc borrar això que acabem d'afegir. Finalment també, en aquest cas concret, que teníem diferents hores que són al principi més juntes i després separades en el temps, ens podria interessar que en comptes d'aparèixer en el moment del temps concret, fossin com a categories i no com a variable numèrica. Això per canviar-ho, per exemple, aquí a l'opció Access tenim Time i Seed Viability. A Time fins i tot també podríem canviar que en comptes d'acabar a 138, que no mostra al final de l'eix, acabés a 120, molt millor. Exacte, molt millor. I aquí té Scale Type, està posat com a linear perquè ha detectat que era una variable lineal. No obstant, podríem posar-ho, per exemple, com a categoria i ens apareixeria com cadascuna de les diferents entrades com a categories. El que ens ha passat és que com que li hem marcat que fos 120 al final,
té espai per 120 categories, no 120 hores. Llavors, per exemple, si només li tornem a dir calcula-ho a partir del rang de les dades, en principi sí, ja es posa com ha d'estar. Aquest gràfic ens pot interessar més perquè no veiem distribuït en el temps, sinó que veiem les diferents categories de les diferents hores. En funció del tipus de dades que tingueu, serà més correcte o més incorrecte un tipus de dades o un altre. Haureu de pensar-ho bé a priori, quines necessitats teniu amb el vostre gràfic. Finalment, us recomano que feu una ullada a un vídeo que tindreu a la llista de reproducció de vídeos de Sigmaplot, que és com fer gràfics òptimament amb Sigmaplot per fer-ne molts gràfics alhora i poder posar molts més colors, per exemple, o patrons o més complexitat que us permetrà el mateix gràfic, si per exemple teniu en aquest mateix disseny, heu mesurat 10 variables diferents, com poder-lo copiar directament molt ràpid i fer sempre gràfics iguals. Feu una ullada per optimitzar més el vostre ús amb el programa Sigmaplot. Bé, això és tot, espero que us hagi ajudat i qualsevol cosa m'ho deixeu a la descripció. Si necessiteu fer algun altre tipus de gràfics, digueu-m'ho i preparo un tutorial i res, molts ànims!